Catalans? Catalanes? Hola? Us recordeu de mi? Sóc el vostre president! Ai, coi, és que porteu una setmana pendents de veure com els partits espanyols es treuen els ulls. I això és una cosa que els catalans ja fa temps que fem. I com en tantes coses, ho fem millor. A veure, per si no ho sabíeu, ja he fet govern. Ho heu notat? No? Perfecte. Aquesta serà la dinàmica. Amb les finances intervingudes, no demaneu miracles. En tot cas, us presento alguns consellers i conselleres per anar-los coneixent. Pere Aragonès, l'home dels números. Perquè com a home fort d'esquerra, té tots els números de donar-me pel sac. Oh, Elsa. Elsa Artadi, notable. Notable és la nota que l'Elsa m'ha posat aquesta setmana. Diu que estic millorant, que el Carles està molt content. Oh. Ernest Maragall, experimentat. Sobretot en liar-la, com tots els Maragall, sempre al meu equip. Josep Bargalló, valent. Després d'estar al govern tripartit, li han quedat ganes de repetir. Aquest tipus de gent o et fa la república o t'enfonsa el país. Home, Shakir El Homrani, ideal. Ens critiquen que els consellers sempre tenen cognoms catalans. Doncs ell no, però tampoc té cognoms espanyols. Win-win. I la resta no els conec gaire. Com que me'ls han posat a dit, dedueixo que no estan a la presó. I sé que hi ha dues conselleres d'Igualada. I deu ser veritat, perquè jo les veig iguals. Passàcia. En fi, tenim un govern efectiu i farem polítiques per eixamplar la base, per fer república i perquè la CUP ens ho tombi tot i el Parlament sigui impracticable. Ho veieu? Torna la normalitat a Catalunya. Catalans, catalanes, visca la República Catalana. La del 31, perquè la d'ara...